Benvinguts a una nova edició de Contraportada. Comencem aquest mes de desembre parlant de la situació política catalana i municipal i ho fem amb Francesc Carols, secretari d'Organització de Convergència aquí a Sant Cugat. Benvingut. Moltes gràcies. Francesc, comencem parlant d'un dels temes estrella d'aquest últim trimestre de l'any, que és el 9 de novembre i totes les seves conseqüències. Des de Convergència a Sant Cugat, com valoreu aquest nou full de ruta presentat pel president Mas fa uns dies? Magnífic. Magnífic. Senzillament el tema de presentar la llista conjunta, una llista de més en què es dona més pes a la societat civil que als polítics, on el mateix president s'ha ofert a encapçalar o a tancar-la, per tant, fuig de l'individualisme i que fa una mà estesa que no pot tenir cap tipus de condicionament perquè no el té i no hi ha cap tipus d'excusa per no acceptar-ho cap a Esquerra Republicana, creiem que és un full de ruta magnífic de cara a assolir aquesta fita d'aconseguir unes eleccions plebiscitàries i la independència del país. Per tant, ho valorem molt bé. Aquest discurs i presentació de full de ruta que va fer el president va ser magnífic en tota la seva extensió, de com pugui estar en el moment de posar en una escena, en el moment de com es va transmetre aquesta imatge i en el moment com el president va agafar el lideratge respecte a aquesta creació d'aquest full de ruta. Ara la pilota està en mans d'Esquerra Republicana. Esquerra Republicana és el que haurà de dir si està d'acord en formar part d'aquesta llista conjunta, que creiem que és l'única opció. Altres de moment, opcions... Junqueras ha dit que el seu full de ruta es desmarca una mica del president Mas. Això és perjudicial per a aquest procés sobiranista? Sí, totalment. Totalment. Als Estats Units, quan va haver-hi el procés d'independència respecte com a colònia, respecte al govern britànic, van haver una reunió, una convenció de diversos membres de les diverses colònies i es va començar a barallar entre ells. Llavors en Benjamin Franklin, que era el representant de la colònia de Pensilvània, va dir o ens mantenim units o ens penjaran per separat. El tema és, deixeu de banda les qüestions individualistes, mantinguem-nos units, aconseguim independència i a partir d'aquí ja començarem a barallar-nos, perquè si no, ens vindran per nosaltres. Per tant, és inviable. El sistema de paraigües, aquest sistema de diverses llistes diferents, on no deixa de ser una competició per obtenir la majoria en el Parlament per partits diferents, farà que perdem aquesta visualització de la importància de la societat civil i sobretot de la importància d'una única llista. Tots els països que han tingut processos independentistes han passat sempre per la unificació de tots els partits previs a aquesta independència. Després, un cop siguem independents, doncs cadascú farà el partit que consideri. I hi ha partits que ja no fan falta i que hauran de desbiaixar-se. Però fins aleshores hem de mantenir-nos units. Per tant, l'opció d'Esquerra Republicana no és l'opció que pugui defendre la possibilitat d'una autèntica independència. I en aquesta possible llista unitària, i veuríem polítics d'aquí a Sant Cugat, us agradaria a vosaltres formar part d'aquesta llista? Clar, doncs ens agradaria que hi haguessin polítics a Sant Cugat, o si no hi ha polítics a Sant Cugat, doncs persones renombrables a la societat civil santcugatenca, això per suposat, no? Qui no li agrada que al seu poble hi hagi, i més amb una llista històrica com aquesta, noms d'aquí. Però bueno, jo crec que en aquest moment dubto que es coneguin algun nom dels membres d'aquesta llista, una llista que ja vam dir que, tal com va dir el president, seria per 18 mesos, després ja no desapareixeria i es crearien les eleccions plebiscitàries. Per tant, estem parlant d'una situació anòmala, però que històrica. Per tant, clar, qui no li agradaria que hi haguessin representació de polítics santcugatencs, del color que siguin, jo crec que en aquest moment desapareix el color i importa més la persona, o de personalitats de Sant Cugat, que en tenim moltes, que s'han destacat en aquest procés històric cap a la independència. Perquè a nivell municipal, potser l'any 2015, el fet més important, sense dubtes, d'aquestes eleccions municipals del maig del 2015. Vosaltres veieu que aquest 9 de novembre pot marcar aquests resultats? Segurament. O sigui, no ho podem veure d'una altra manera. En sentit que, per bé o per malament, marcaran el full de ruta municipal. Això és injust, també, perquè jo crec que les municipals s'ha de votar en base a com ha sigut el govern a la ciutat. Però hi haurà influència a totes les ciutats de Catalunya, perquè la gent veurà molt el color també i les decisions que ha pres el partit respecte a aquestes municipals. No hauria de ser així. Per tant, jo crec que la gent hauria de votar en base a com ha sigut la feina de govern o la feina de l'oposició respecte a aquestes municipals, però jo crec que seran les municipals menys municipalistes que hem tingut, perquè estaran molt marcades per aquest full de ruta del 9-N. Clar, és lògic. El 9-N, el procés independentista, és el gran elefant. Sí. El que havia de fer és visible, estiguis on estiguis. Per tant, ho taca tot. En aquest sentit, moda la paraula, agafes el diari i tot està ple d'aquest tipus de notícies. Per tant, és normal que de cara a les municipals, que són d'aquí 6 mesos, marqui clarament bona part del procés electoral, tot i que sigui injust.
tant si marca per bé o si marca per malament. Sí, perquè vosaltres, una de les notícies aquí a Sant Cugat ha sigut aquesta denúncia que ha fet Ciutadans contra l'Ajuntament per aquest recolzament a l'Assemblea Nacional de Catalunya des del grup municipal. Com veieu aquesta denúncia? Bueno, si es consideren que hi ha motius per posar aquesta denúncia i s'admet a tràmit en el jutjat corresponent, doncs bueno, es faran les diligències, es farà el procés propi judicial a la saber si hi ha motius d'imputació i es seguirà el procés. Nosaltres tenim fe i considerem que l'equip de govern ha actuat el més atentament possible. Per tant, a partir d'aquí, si hi ha un indici contra aquesta situació o contra qualsevol altra, estem en estat de dret. Tothom té dret a, precisament, a posar una denúncia si considera que és pertinent, i el jutge d'instrucció doncs, es decretarà si hi ha suficient com per continuar endavant. Per tant, estem al procés inicial de posar una denúncia. Tothom pot posar una denúncia per qualsevol cosa. Si hi ha motius o no, i si aquests motius són suficients com per continuar fins a una imputació, ho decidirà el jutge d'instrucció. Per tant, aquí estaríem com acabi aquest procés. A partir d'aquí, quina valoració la fem? Electoralista, per suposat. Però bueno, tothom és, com deia, lliure de posar les denúncies que consideri convenients i per part del govern de Sant Cugat considero que s'ha actuat amb tota la transparència i legalitat suficient. Una altra de les notícies del grup de Convergència i Unió ha estat aquesta nova plataforma feta per Duran i Lleida que es diu Construïm. Vosaltres com ho veieu? Això divideix una mica el partit? Divideix el partit, clar, en el sentit que bueno, és una opció per part d'Unió. També hem de veure què és exactament aquesta plataforma, si es constitueix com a plataforma civil, si és una manera de crear un nou partit, encara no ho sabem, encara és molt embrionari. Per part del grup d'Unió de Sant Cugat no en tenim constància pas de que deixin o deixin el seu suport a aquesta plataforma, jo crec que és molt embrionària. La relació a nivell d'equip de govern entre Convergència i Unió és molt bona. De fet, jo crec que és dels llocs on no veiem la diferència entre Convergència i Unió. Per tant, ens amoïna més que hi hagués hagut algun tipus de situació dolenta que no hi ha entre Convergència i Unió i Sant Cugat que no pas això. A partir d'aquí ja veurem com evoluciona. Jo crec que estem en una època en què, i això és bo, estan apareixent molts nous partits, moltes noves plataformes, el Partit Socialista també en crea de noves, s'està creant una plataforma per estudiar el sistema federalista que no vol ser partit, ho encapçala a més la Victòria Camps, que és membre del Consell de Ciutat de Sant Cugat. Per tant, jo crec que s'està convertint en un debat polític molt interessant. A partir d'aquí, cap on derivi i cap a quins partits sorgeixin, encara no ho sabem. Estem en una època molt interessant. Cada cop que obrim el diari, la política canvia. Jo dic que, ahir deia en broma, que jo començo a tenir ganes una miqueta ja d'avorrir-me, no? D'agafar el diari que només perdia el temps. Però estem en una època interessantíssima per recrear la democràcia. Veiem que s'està demanant més participació. El 9-N és un procés, a més, clarament participatiu i clarament partidari de regeneració democràtica. El 9-N posa la necessitat de Catalunya de ser independent, però també posa una altra cosa sobre el tapet, la necessitat que aquest país, la Catalunya independent i l'Espanya actual, utilitzi el referèndum. És a dir, el que no pot ser és que la democràcia sigui quelcom que es fa cada 4 anys per votar una sèrie de partits, amb una partitocràcia, partitocràcia que també està en dubte. Podemos ha pujat molt ràpidament perquè és l'alternativa a una partitocràcia. La gent vol recuperar el demos, és a dir, que el demos, el poble, sigui el que veritablement governi el sistema. I per tant, totes aquestes plataformes, totes, sorgeixen en base a repensar la política. La gent en sap molt de política, la gent està molt instruïda, la gent llegeix molt el diari i la gent ja no vol el discurs que es fa sempre per part de la política. Crec que hem de repensar moltes coses en la Catalunya independent i, per suposat, Espanya també hauria de fer aquest pensament respecte a llistes obertes, candidatures per primària sistemàticament, tot un sistema que faci que la democràcia sigui més propera, primer al partit, i els membres del partit i després a la mateixa població. Francesc, anem a canviar de tema perquè estem ja en l'últim mes d'aquest 2014, per tant és el torn de fer un balanç, de fer una valoració des de CiU, des del grup municipal, com valoreu la feina feta per l'equip de govern aquest 2014? Molt bé, estem parlant de que aquest 2014, aquests 4 anys que hem tingut, són 4 anys de crisi. Per tant, mantenir el nivell de la ciutat ha costat molt. És una ciutat molt maca, Sant Cugat, molt extensa, té molts jardins, té molts carrers, té una població molt baixa, una necessitat molt baixa, per tant es cobren pocs impostos respecte a l'extensió de Sant Cugat. Sant Cugat és la meitat de l'extensió que Barcelona, amb 88.000 habitants. Resultat, tenim una entrada de diners, però tenim una sortida de diners molt forta. Tenim molt pressupost captiu en mantenir parcs, jardins, voreres, tot. És a dir, per tant, només mantenir tot Sant Cugat ja és difícil mantenir aquest nivell. A més, creiem, com a primer govern de Mercè Conesa, que ho ha fet molt bé,
Ha agafat un relleu molt complicat, que és el relleu d'en Lluís Recoder, que va deixar una època magnífica, i ella ha mantingut molt bé el nivell. I a més ho ha fet amb un estil completament diferent. Un estil més femení, més proper, en aquest sentit, un tipus d'estil diferent i complementari al magnífic estil que feia en Lluís, que ja recordem que considero que va ser un excel·lentíssim alcalde. Per tant, jo crec que mantenir aquest nivell, mantenir aquest estil propi, mantenir la ciutat com està, mantenir serveis socials en una època de crisi. Sí. Hem augmentat la gent que demana ajuda a serveis socials. Teníem el tema de la PAC, que encara estan ocupant la via pública, tenim reivindicacions de caràcter social. Mantenir tot aquest sistema costa molt. Per tant, jo crec que el balanç és molt positiu. Estem, sembla, i espero, començant a sortir de la crisi. Per tant, jo crec que mantenir aquesta travessa del desert de Sant Cugat ja és un gran mèrit. A partir d'aquí podríem parlar de coses en concret, però jo crec que ens estem encarant d'aquí a final de mandat a tancar aquests processos que ens queden. Obrirem la comissaria de policia, l'inaugurarem finals de desembre, començaments de gener. Estem parlant d'un nou pavelló esportiu, també. Estem parlant de redreçar moltes coses que per ara estaven pendents. Hem aprovat el pla de mobilitat, que hi feia una reivindicació de feia anys. Per tant, hem fet bastantes coses, a part de mantenir tot aquest bon nivell que té la ciutat de Sant Cugat, que és la que es demana. I ja per acabar, i molt breument, una de les notícies d'aquest 2014, aquest és el desmantellament de les torres d'alta tensió a Valldoreix. Molt breument, perquè se'ns està acabant el temps. Com ho valoreu vosaltres? Perfecte, i per fi. Perfecte, i per fi en el sentit que és una reivindicació històrica de la gent de Mirassol, de les associacions veïnals, amb molta pressió, una reivindicació històrica de l'Ajuntament de Sant Cugat, i la visió que, ja només des del punt de vista estètic que tenia aquelles torres, era terrible. Semblava que no hi hagués passat el temps en el, a Mirassol. Per tant, ho valorem molt bé, perfecte, una gran iniciativa, està molt content el president de l'AMD, molt content de presentar l'alcaldessa i molt contents tots els santcugatencs que passem per aquelles zones i deixem de veure aquests monstres enormes que donaven sensació d'inseguretat, sensació de que no passés el temps i de que semblava que aquella zona estigués una miqueta abandonada respecte a aquest temps. Una gran fita. Doncs, Francesc, ara sí, se'ns està acabant el temps. Moltes gràcies per venir a Contraportada i ja ens veiem l'any que ve, el 2015. Molt bé, ens veiem l'any que ve. Moltes gràcies. Nosaltres arribem aquí al Contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.